Saps que reciclant els residus i donant una segona vida als productes que utilitzes també estalvies aigua i energia? Quan separem els residus que generem a casa i els depositem en el seu contenidor, evitem que acaben en la naturalesa i puguen contaminar les aigües. A més, quan usem productes reutilitzables o els donem una segona vida, estalviem l'aigua que s'inverteix en la seva producció i transport. Per a produir uns pantalons vaquers, per exemple, s'utilitzen més de 10.000 litres d'aigua. Per a un telèfon mòbil, 23.000 litres. El mateix ocorre amb l'energia. L'extracció de matèries primeres, el procés de producció i el transport dels productes que consumim diàriament necessiten d'una gran quantitat d'energia. Si aquesta energia no prové de fonts renovables, a més, genera molta contaminació. Reciclant, reutilitzant i apostant per el comerç de proximitat, evitem el malbaratament d'energia.